Estem al carrer Barba i Roca de Vilafranca. Aquest carrer correspon al doctor Manuel Barba i Roca, que és conegut com a doctor Patata. Possiblement sigui un dels personatges vilafranquins més importants de tota la seva història i un personatge clau de la il·lustració penedesenca i catalana. Però és un personatge encara molt desconegut. Avui intentarem donar algunes pistes per conèixer-lo millor. L'historiador Pierre Vilar, un dels historiadors europeus més importants, va escriure ja un primer estudi sobre Manuel Barba i Roca fa més de 30 anys. I el savi vilafranquí Antoni Sabater Mill també va fer una excel·lent introducció a l'edició dels textos de les respostes de Manuel Barba i Roca a l'anomenat qüestionari de Zamora. En aquesta introducció, Sabater Mill deia que Manuel Barba i Roca era el pare intel·lectual, el pare espiritual de tota la generació posterior d'intel·lectuals del segle XIX que tanta importància van tenir a Vilafranca durant aquest període. Manuel Barba i Roca va néixer aquí, al carrer de la Palma de Vilafranca, a l'any 1752, i va tenir 3 germans. En Joan, que va ser abat i monjo de Santes Creus, en Ramon, que va ser prevere, i l'Eulàlia, la tercera germana. Manuel Barba maridà amb una altra hisendada, Osòria, Ravella i Nin, amb la qual tingué 2 filles, Francesca i Raimunda, i un fill, Fèlix Barba i Ravella. El seu net, Francesc Xavier Llorenç i Barba, fou un dels principals filòsofs catalans del segle XIX. Manuel Barba i Roca va heretar un quantiós patrimoni procedent de la seva família. Per una banda, una gran quantitat de terres plantades de vinya i d'altres que ell mateix va fer plantar arreu del Penedès, i també un altre patrimoni urbanístic que consistia en 5 cases al carrer de la Palma, a la plaça de la Constitució on estem ara, al carrer Graupera, al carrer de la Fruita i al carrer de la Parellada. Manuel Barba i Roca va fer els seus primers estudis a Vilafranca i una part important d'aquests estudis els va fer aquí, al convent dels franciscans. Aquí va estudiar filosofia, va estudiar teologia, perquè de fet el convent dels franciscans era com una mena d'universitat rural per a la gent de la comarca. Després anà a la Universitat de Cervera, l'única que havia deixat Felip V a estudiar Medicina, però canvià d'idea i es llicencià i doctorà en Dret. Allà establí els primers contactes intel·lectuals amb l'humanisme i la il·lustració. Un cop va acabar la carrera de Dret a Cervera, Manuel Barba i Roca va tornar al Penedès, però es va instal·lar a Barcelona. I a Barcelona va ingressar a l'Acadèmia de Jurisprudència. I allà va ser on va redactar un dels seus famosos discursos, que era un discurso sobre pleitos, on explicava quina havia de ser la feina dels advocats i sobretot insistien que l'advocat havia d'ajudar a la gent i no pas enriquir-se a partir de les seves desgràcies. Ben aviat, però, Manuel Barba tornarà a Vilafranca, on fixarà la seva residència. Un cop instal·lat a Vilafranca, es va fer càrrec de l'administració i gestió del patrimoni familiar. Una de les grans aficions de Manuel Barba i Roca era la lectura. Va llegir diverses obres i sobretot va llegir l'enciclopèdia, que era l'obra de la moda del seu temps. Aquesta enciclopèdia li va permetre tenir coneixements pràcticament de tots els terrenys, el científic, el tecnològic, el filosòfic, el polític, etc. I després ell el que va intentar va ser aplicar aquests coneixements a la pràctica. Era un gran coneixedor de la realitat de Vilafranca i del Penedès. A l'arxiu del Museu de Vilafranca trobem bona part de la documentació que va treballar Manuel Barba i Roca, sobretot els esborranys que van servir per les diferents memòries que va presentar en diversos llocs. Les principals idees agraristes de Manuel Barba i Roca es troben sintetitzades a la Memòria sobre l'estat actual de l'agricultura en Catalunya, que llegí l'any 1787. Aquí afirmarà que els pagesos no han de confiar en descobriments extraordinaris, sinó que han de posar la màxima atenció en les regles ja conegudes, filles de l'experiència de molts segles, tot i que encara es puguin innovar moltes coses. Manuel Barba i Roca
va treballar diferents aspectes. De fet, una de les seves principals característiques és el fet de tocar diferents temes, intentar sempre innovant i portant al Penedès i a Catalunya les millores que s'estaven produint a Europa. Ell estava obsessionat per treure el màxim rendiment a la vinya i al vi, i en aquest aspecte va intentar aprofitar la brisa per diferents pràctiques, fins i tot per produir verdet, per tal que servís a la indústria de tints. Una altra de les característiques de Manuel Barba i Roca és que és la primera persona del Penedès i de les primeres de Catalunya que realitza observacions climatològiques de forma estable. A l'any 1796, per exemple, publica un estudi sobre els efectes de la nevada a Vilafranca. Manuel Barba i Roca és conegut amb el sobrenom de Doctor Patata. Possiblement aquesta és la denominació més popular d'aquest personatge vilafranquí. Doctor Patata per què? Doncs perquè va ser un dels principals impulsors del conreu de la patata a Catalunya a finals del segle XVIII. Cal tenir en compte que la patata, tot i que avui en dia és un producte molt conreat i que s'utilitza abundantment en l'alimentació nostra, en aquella època es conreava pràcticament en llocs molt reduïts i per donar menjar als animals. Les creences religioses, tot allò que sortia o es criava sota terra era una cosa del dimoni, feia que la majoria de la població no conreés la patata. Per això Manuel Barba i Roca va escriure diferents escrits defensant el conreu i el consum de la patata. Una altra de les aportacions importants de Manuel Barba i Roca va ser la idea de com s'havia d'estructurar la beneficència. Fins a aquell moment, la beneficència era un sistema molt personalista. Els pobres anaven periòdicament a la casa dels rics i aquests donaven almoina. Manuel Barba i Roca, junt amb el seu germà, que era monjo i abat durant un temps de Santes Creus, van dissenyar el sistema de les juntes de caritat. De fet, a Vilafranca, l'any 1799, es va fundar la primera junta de caritat de Catalunya. Manuel Barba i Roca va recollir aquesta experiència de les juntes de caritat en una sèrie de manuscrits on ens explicava any a any quines eren les tasques que feien les juntes de caritat a Vilafranca, com es repartien els aliments per a la gent pobra, com es donava, sobretot a les èpoques de l'hivern, menjar a les famílies dels jornalers, com es va començar a fer una escola per nenes per tal que aprenguessin els elements bàsics per poder tenir una feina en el futur, etc. És a dir, el que planteja Manuel Barba i Roca és un sistema d'assistència social canviant la beneficència per l'assistència social. La seva preocupació per la beneficència va fer que en el seu testament deixés escrit que amb diners obtinguts d'una de les seves finques es comprés cada 25 anys una medalla d'or. L'autor de la memòria guanyadora, que s'atorgà l'any 1849, va ser el jove de 28 anys Manuel Duran i Bas, qui després serà un eminent jurisconsult i polític català. Ell no va ocupar mai càrrecs polítics a nivell local, tot i que era consultat quan s'havia de prendre una decisió important a nivell de la vila o de la comarca. Només excepcionalment, a l'any 1808, amb motiu de la Guerra del Francès, va ser elegit representant del corregiment de Vilafranca a la Junta Suprema de Catalunya i allà va ostentar el càrrec de ministre o conseller de Gràcia i Justícia. Posteriorment, a l'any 1820, amb motiu de la proclamació de la Constitució de Cadis, va ser elegit de nou com a representant del corregiment de Vilafranca a la Diputació de Catalunya. Aquests van ser els dos únics càrrecs polítics que va ostentar Manuel Barba i Roca. L'11 de febrer de 1824 moria aquí a Vilafranca Manuel Barba i Roca. Ell havia deixat un testament molt clar del que calia fer amb tots els seus béns. Una part havia d'anar per la família i una altra part per promocionar la caritat i l'assistència pública. Ell va voler ser enterrat també aquí, igual que ho estaven el seu pare i la seva mare, al convent de Sant Francesc, i penso que una de les frases més importants que ens ha deixat Manuel Barba i Roca és aquella que ve a dir que cap cosa és bona o dolenta pel simple fet de ser vella o ser moderna,
sinó pel fet de ser útil i de servir per millorar la situació de la població en general.